dia a tothom. El meu nom és Joan Nadal. En aquest cas, la idea de presentar aquesta experiència aquí és bàsicament perquè treballo interdisciplinar dintre del que és l'àrea de recerca i en aquest cas no només el concepte de recerca dintre del currículum, sinó fora del que és els cursos que estan fixats en el currículum com a projecte de recerca o de recerca. En aquest cas, actualment estic treballant a l'Institut de l'Estat de Montgat i bueno, aquest és el meu correu electrònic i la meva pàgina web que podem consultar. Aquest projecte porto un desenvolupament de 15 anys, però en aquest sentit els últims són els últims 5 o 6 anys que he anat fixant més o menys la metodologia que explicaré i, bueno, i els resultats que he obtingut amb els alumnes. En aquest cas, aquests serien els continguts i bàsicament el que faig dintre del que és el concepte de l'ús de la tecnologia és a nivell de l'ús de plataformes digitals i eines digitals com també tenen aquest post-it. Bàsicament, el marc normatiu és aquest d'aquí, no entraré en detall perquè tampoc hi ha temps, però bàsicament només tenim el concepte de recerca pròpiament dit, el que és el batxillerat i l'ESO. Llavors, clar, la meva pregunta és, i la resta, per què no podem fer? Llavors, en aquest cas, la metodologia que jo utilitzo, que explicaré després, el curs no és important. L'important és les idees que tenen els alumnes i a partir d'aquí la metodologia és la mateixa. Per això que l'àmbit primària, perquè jo he portat treballs de primària amb la mateixa metodologia que treballs de batxillerat. Vale? Per tant, jo el que ensenyo és metodologia. La motivació, perquè en aquest sentit, molts alumnes que jo porto els petits, que els he dit que també són els petits, que és bo d'això, doncs també volen fer recerca, i en aquest sentit, doncs, perquè no podíem fer, no? Després, una vegada s'ensenya l'aprenentatge potent, perquè bueno, doncs quan siguin més grans o arriben a quart de batxillerat ja sàpiguen de què va la història, per tant, en aquest sentit, no ens trobem amb el que a moltes vegades ens trobem de treballs, entre cometes, de recerca. I després la motivació que té aquest alumnat petit, no? Que potser per l'edat es va perdent, però quan són més petits doncs tenen motivació per fer les seves coses. Actualment, jo he estat treballant en diferents centres, assessorant o fent activitats de tipus extraescolar o a dintre del que és l'horari escolar, doncs fent xerrades i tot això, en aquests centres, principalment. El més antic que he estat és aquest d'Exalder, de Lliçà de Vall, i el més actual que m'han demanat d'assessorar és a l'Institut de Guàrdia de la Maria de l'Avés. Llavors aquí són totes les activitats amb les seves pàgines web, diguem-ne d'alguna manera descentralitzat, i aquest seria l'inici. L'objectiu, la idea és treballar el procés de la recerca com a procés de l'ensenyament-aprenentatge progressiu, vale? D'una manera progressiva, augmentar la qualitat d'aquest procés formatiu perquè evidentment al llarg del temps tens noves idees i vas agafant experiències i tot això, i per tant això significa molt bé, millora, considero jo, aquesta qualitat. El caràcter interdisciplinar del projecte, és a dir, jo per exemple amb els alumnes decidir que els treballs entre que siguin de ciències o de humanística o que sigui han de ser multidisciplinars, per tant han d'abastar diferents àrees de l'ensenyament o de l'aprenentatge. I després, una altra cosa que faig que combino és que a mesura que vas fent el treball, els alumnes poden presentar-se a diferents premis o esdeveniments que el que fan, el propòsit de tot això és que hi hagi una avaluació externa. No només del centre, no només meva com a assessor o els tutors o tutores que portin del centre, sinó a nivell exterior. Llavors, quins són després, fomentar el treball col·laboratiu, per l'ús, els treballs poden ser duals o poden ser en grups, igual, però en el cas del concepte col·laboratiu no només és entre els alumnes, sinó també entre el professor, professora i l'alumne. No? I després, la possibilitat, per què no, jo tinc alumnes de tercer d'ESO, per exemple, que han estat a centres d'investigació, perquè no pot ser que alumnes de tercer o de quart, potser quart és una miqueta més fàcil, no?, per al projecte de recerca, però més petits, doncs per què no podem? No podem. Llavors jo contacto i els comento. El meu ja el tinc i per tant la idea, imagineu-vos alumnes de tercer d'ESO, doncs el parc de recerca li ve a Barcelona. Per una estada d'esponència. Quines senyes es necessiten? No gaire, les que ja n'hi ha fora. És a dir, a nivell del que és el procés d'assessorament, en aquest sentit, d'eines que són tutor o tutora, si no sóc jo, l'alumne o l'assessor, en aquest cas seria d'alguna manera les persones que acompanyen l'alumne doncs, en tot aquest procés, uns espais doncs on l'alumne pugui treballar, en aquest cas això és aquí l'Institut de l'Estat de Montgat, això és l'Institut d'Argentona,
i aquest aquí és el secció d'Institut del Dret de Lliçà. Quin és el procés que es segueix? Doncs, tal com he comentat, el procés segueix, veureu després a l'entorn de Google, però la idea és aquesta, és a dir, jo faig, es fa una fase zero on hi ha una pluja d'idees, és a dir, es indiquen les idees per part dels alumnes, jo en aquest sentit simplement el que faig és considerar si la idea és bona o no, vale? Llavors, a partir d'aquí es planifica el treball i es proposa un primer títol, per exemple. Al gener es fa un informe de 3 pàgines, perquè la idea és que les persones que vulguin puguin presentar el seu treball en un esdeveniment que es diu Expo Recerca Jove, una fira de recerca que es fa a Barcelona. Llavors, per aquests alumnes que estan seleccionats, per exemple, doncs els serveis de motivació i els serveis doncs, també d'avaluació externa. Les persones que no, segueixen el procés d'aprenentatge normal i corrent. Sí, tots fan el mateix procés d'aprenentatge, però vull dir, diguem d'alguna manera, els que tenen la sort de ser seleccionats en aquest sentit, doncs tenen una avaluació externa a afegir. Al març d'abril es fa aquesta fira, llavors s'ensenya també a fer un pòster i una presentació oral. A la continuació, una segona parada és el mes de maig, que hi ha una fase 2, en la qual doncs, el treball es desenvolupa, i aquí la diferència que hi ha és que els alumnes, en el seu procés inicial de realització d'aquest informe, els seus estudis i els resultats professionals que obtenen es transformen en pràctiques per entendre'ns com a rol de profe. Per tant, canvien el rol d'alumne com a rol de profe. Per què? Perquè Ciència en Acció, que és una altra fira, en aquest cas està dirigida a professors, bàsicament. Llavors, en aquest cas són els alumnes que es transformen en profes. Llavors presenten els seus materials didàctics com a resultat de les seves experiències. I finalment, doncs, el mes de maig o el juny, doncs, en aquest cas el treball més o menys estaria fet i bueno, hi ha diferents tipus de llocs, en aquest ja són més coneguts, com els premis de Cerca Jove, doncs, en el cas de quart de l'ESO de batxillerat, i en els petits, doncs, en aquest cas, ja han acabat el seu procés aquí, evidentment segueixen en la segona part del treball, i acaben l'any següent, al desembre, hi ha un altre esdeveniment que està molt bé, que això són ponències, que són presentacions orals en programes de ponències, i la publicació. Llavors, aquí això és l'encontre de ponències investigadores que es fa a Salamanca, i en aquest cas el que hi ha és que el bo és que els ensenya a parlar en públic, amb un faristol, i a més, si són treballs seleccionats, se'ls publiquen, que no hi serveixen. Clar, llavors, en aquests casos, l'alumne de segon de l'ESO, com aquí no hi ha límit d'edat, vale? Doncs l'alumne de segon de l'ESO presentant el seu petit projecte, doncs amb un ICDR. Doncs, clar, tot això doncs, el tenim doncs, per continuar els anys posteriors. Tot això segueix una normativa que és aquesta d'aquí. Vale? Seguim tot una mena de base normativa doncs, on aquests esdeveniments que hi ha aquí. Tot això el que es fa és l'utilització de diferents eines. Per exemple, si l'escola té correu corporatiu o està donada d'alta en Google Support Education, treballem amb Google Classroom, per això jo puc, per exemple, doncs, treballar amb diferents escoles perquè, diguem-ne, aquests instruments són semipresencials per entendre'ns. I a partir d'aquí, doncs, treballes amb el correu, amb les aplicacions de Google i després, doncs, diferents eines de presentació. Aquí he posat algun exemple. Aquí, per la gent que no conegui massa una miqueta com funciona Google Classroom, doncs, és un espai en el qual doncs, tu pots crear classes virtuals. Però en aquest cas el que es crea és un entorn virtual d'aprenentatge basat en els passos que hi ha una sèrie de documents que jo ja tinc establerts, per exemple, a l'hora de realitzar la recerca. Vale? Com són el full d'idees generals, el full de l'informe, bla, bla, bla. Aquestes pautes fins al final. Llavors aquí hi ha tres parts, no? El panell d'activitats, on tu poses les tasques amb els alumnes, els estudiants que es poden contactar entre ells, o la informació que tu poses com si fos una informació bibliogràfica o de suport, el que sigui. Com es fa el seguiment? Doncs utilitzant en aquest cas tota la potència de l'edat. Vale? En Google Docs, doncs, jo amb els alumnes i els alumnes entre ells si són treballs de grup, doncs col·laboren entre ells, llavors doncs, hi ha els comentaris i a partir d'aquí doncs, desenvolupen les diferents fases. Finalment, què hi ha? Doncs, bueno, aquí diferents alumnes de diferents centres doncs, en diferents espais. Vale? Clar, els ensenyen a fer un pòster, que els ensenyen a tenir un web, això està fet en PowerPoint, vale?
I aquí doncs, bueno, tenim alumnes, tots aquests alumnes són de l'ESO, aquestes dues noies són de batxillerat, i no es veu gaire bé, bueno, aquesta més era de batxillerat, però aquests alumnes són de l'ESO, de primers, bueno, des de primer a tercer. Aquesta noia, per exemple, és de l'Institut de Guadalupe, que és una persona que entra per primera vegada en aquest projecte, i per exemple ha fet un sistema per persones sordes i cegues dintre dels poliesportius per avisar, per exemple, quan una pilota surt fora, doncs una persona cega, doncs amb diferents sistemes de so, utilitzant escrats, per exemple. Vale? Doncs en aquest cas és la idea que ha tingut aquesta noia. O aquest aquí és la ponència aquesta de Salamanca, doncs aquest noi, no és, bueno, és una noia, no és, bueno, és, no, no és igual, vale? Que en aquest cas va presentar un projecte sobre un prototip de trens. Vale, sí, ja l'he vist a la vista. Aquests són els resultats de les escoles que he participat. Algunes ja hem acabat perquè en un principi, amb tot aquest any, doncs ja tenen el seu propi metodologia i utilitzen ja automàticament aquesta metodologia, com és el CES d'Albert, per exemple, el Sexo Institut d'Albert, que és fins a quart de l'ESO, els projectes de recerca els presenten com si fos una fira, per tant, segueixen el procés i acaben fent com si fos una fira, amb la qual cosa doncs, els alumnes estan supermotivats. Aquí seria el número de participants que van estar amb mi, amb els treballs i els guardons que també van tenir. Guardons que no parlo de premis, sinó simplement la possibilitat de presentar, que han estat seleccionats per presentar-se en aquests esdeveniments. Aquest seria l'Institut de Santona, que seria el segon centre. El Carles Vallbona, que és el que jo ara aniré en aquest proper curs. I l'Institut de la Sa, que és el que vaig entrar fa dos anys, doncs, quan vaig entrar vaig proposar, i són centres que en principi sempre hi he estat, i per tant aquest centre em coneixen i per això doncs, em venen i em diuen de fer aquesta metodologia. I llavors, com a conclusions, bàsicament, que jo considero que millora el sistema actual, perquè moltes vegades m'han dit professors o professores que el problema que hi ha és la metodologia de treball o la metodologia de fer treball, etc., perquè no se sap per què, doncs se falla, doncs jo crec que el problema és un problema metodològic i això l'hem contrastat amb alguns companys i companyes, que és una àrea perfectament competencial. L'altre dia vaig tenir justament una reunió amb el cap de l'innovació educativa de secundària i batxillerat del departament i li vaig explicar que en principi quan parlem de competències doncs parlem sempre per desgast de competències bàsiques però també de competències d'excel·lència, vale? Cosa que ens oblidem moltes vegades, que augmenta la quantitat i la qualitat de persones que participen en el món de la recerca i millora, jo crec, el rendiment acadèmic perquè, diguem-ho a veure, són capaços d'interconnectar entre àrees. I ja està, aquesta seria una miqueta la meva presentació. Aquí sí, sí. Tenen doncs, les pàgines web i aquestes doncs, a la meva web. Moltíssimes gràcies. Gràcies.